Bé, avui a la Selva del Camp, i concretament en el Camp de Tarragona, s'ha fet aquest acte amb el món empresarial del Camp de Tarragona, amb un format, com veieu, completament nou, molt innovador, i que jo, sincerament, m'he sentit molt a gust, perquè això és donar la cara en directe, no? Estàs en un quadrilàter, en un quadrat, tens persones per tot arreu, algunes persones que et pregunten, i sense cap mena de paper, òbviament, t'has d'enfrontar a tot aquest debat absolutament rabiosament directe. No? Jo crec que això està bé perquè això és també una manera d'estar en contacte amb la gent, a peu, mai millor dit, doncs de carrer, és pregunta-resposta, per tant, des d'un punt de vista, diguem-ne, de la qualitat democràtica, crec que aquestes coses val molt la pena fer-la, i per mi, a més, és un enriquiment personal perquè tens la possibilitat, per dir-ho així, d'escoltar moltíssima gent, de conèixer molts parers, de conèixer moltes opinions i al mateix temps de poder expressar, sense intermediaris, de poder expressar les teves opinions i d'explicar el teu projecte. Per tant, em complau molt doncs, poder fer coses com aquesta, que a vegades són dures perquè has de tenir en aquell moment doncs, tota l'agilitat per poder respondre a qualsevol cosa que se't vagi plantejant, però també en aquest sentit de guanyar credibilitat entre la política i la ciutadania, crec que aquest tipus de coses són especialment.